Petit teatre. Un escenari de cartró que va quedar dipositat al davant teu, damunt les plaçades. Tenia el taló caigut i et van invitar que tu mateix l'aixequessis. D'aquesta manera vas descobrir, tal com nosaltres el descobrirem ara, un món de rompiments i de talons pintats, el mar i el cel, un paisatge infinit dins una capsa. Quantitat de personatges habitaven aquell àmbit, hieràtics però movibles, gràcies a unes tiges de cartró. La joguina era teva. Tu podies disposar-ne. I repetir la història de la Ventafocs, que la Francisqueta t'havia contat, o la de Peter Pan, que la mare t'havia llegit mentre estaves malalt. Decorats i personatges rebrien el teu impuls i la representació començaria. Així ho volies, aquell matí aleshores, per primera vegada. A punt de donar l'ordre, un instant abans de decidir-la, contemplaves l'escenari com el contemples ara i resolies que el bonic incipient de volums, de colors i de figures podia ser la cosa més bonica del món. I va ser així com et vas perdre, perquè t'havies ficat massa endins. I quan el taló va caure, com ho ha fet ara,